els Notes vam començar sent 4 gats i ha anat creixent i s'ha acabat convertint en una família i aquesta complicitat és molt guai i jo crec que mola molt. I no sé què més dir. Apunteu-vos els Notes si voleu. Doncs que són un cor fenomenal. Ara som un cor fenomenal i m'ho passo teta, ric moltíssim, a part de cantar i fer el que més m'agrada, perquè cantar m'encanta, doncs m'ho passo teta perquè ric moltíssim. Els Notes per mi són amics amb qui puc compartir la passió de la música i del cantar. Sempre que no es passin. Doncs per mi els Notes és com una petita família on tothom és d'una manera molt diferent i alhora et pots sentir, doncs, cadascú pot ser com és i et sents acompanyat, doncs, en compartint la música i moments molt especials que només es viuen amb ells. Per mi, els Notes som estima i la tranquil·litat de poder ser qui som. Els Notes són un grup de gent molt sonada amb qui sempre t'ho passaràs de puta. Per mi els Notes són somriure, perquè per molt que hagis tingut un dia dolent, a la que passes una estona amb ells ja se't comença a dibuixar un somriure a la cara i acabes oblidant-te doncs, de l'estressant que ha sigut el dia o d'alguna cosa que et pugui preocupar. Doncs per mi els Notes és algo màgic, que tots comencem fent les nostres veus per separat, cada un fa com pot o com va fent i no sé, que al final s'ajunti i surti alguna que hem construït entre tots, penso que és algo que m'agrada moltíssim. Per mi els Notes és un grup de gent supermaca, m'ho passo molt bé als assajos i per mi ha sigut una descoberta poder conèixer gent tan diferent i amb la que m'ho passo tan bé, que em fan oblidar de tot i a més cantem i fem música, cosa que és un punt que m'encanta i no vull deixar-ho mai. Per mi els Notes són un punt de trobada incondicional. No importa la distància ni el temps transcorregut, que per mi els Notes sempre seran família. Per mi, els Notes són un petit grup musical molt acollidor. Un pèl monyes, però t'hi sents com a casa. Els Notes són naturals. Per mi els Notes han estat un grup de persones que s'han unit per alguna cosa que els agrada molt, que és cantar, i que després han esdevingut un grup d'amics fantàstic. Per mi els Notes han sigut una nova possibilitat de cantar i a més he conegut molta gent i he fet moltes amistats i que espero que duren per molts anys. El Notas no sé qué decir, solo que me encanta. Els Notes són un grup d'amics, gent amb qui pots confiar, que s'ajunten qualsevol dia per fer allò que els apassiona. Jo crec que els Notes són més que una coral i sempre signifiquen riures i festa. Els Notes són vitalitat. Un projecte fet realitat. És tan fals, és que no... És terrible. Cuida tu línia. Estava gravant i no vas a flipar. Estava gravant. No! Els Notes són una secta cookie. Que mono, sisplau! Els Notes són un passat, present, futur d'amistat. Els Notes és un grup fantàstic que combina música, bon ambient, energia, joventut, en definitiva, és bon rotllo i bona música. Visca els Notes! Després de 5 anys vivint fora, els Notes segueixen sent el grup que sempre tinc ganes de veure. Els Notes és un espai on poder evadir-se de la realitat, que fas molt bons amics, passes uns moments genials, que fem màgia amb com cantem i el que transmetem a la gent i és un lloc únic. Visca els Notes! La majoria del temps són gent força maca. La majoria del temps. Molt bé, Notes! Bueno, vosaltres heu sigut per mi com part de la meva família, encara us conservo com a amics i què dir de vosaltres? Ai, que vida, no sé, me sulfuro, me quedo en blanco. Per mi els Notes és una dosi setmanal de bon rotllo, positivitat, energia i molt bons amics. I molts bons moments.
Per mi els notes han estat noves amistats i també n'he recuperat d'antigues. I musicalment parlant ha estat una manera de viure la música coral més amena i més divertida i una dosi d'energia brutal. Res, dir-vos que sou els meus amics, la família que em pot triar, que si algú està veient el vídeo i no és dels notes, necessitem homes, també moltes noies, apunteu-vos que val la pena, de veritat. Som un grup que fem molta pinya i res, endavant. Per mi, els notes és l'evidència de que la gent jove té la tendència a associar-se, a juntar-se, en aquest cas per fer música i perquè estimen l'art. Per mi, els notes és un cor, és un projecte, és un grup de persones i és un espai d'expressió i no només musical. Amb els notes m'ho he passat molt bé, he rigut molt, he viscut moments inoblidables, però també alhora he pogut afrontar reptes i he descobert coses noves de mi mateixa que no coneixia. Gran part de tot això és gràcies a haver pogut conèixer i aprendre de persones molt diverses, haver-hi pogut connectar, i per tot això crec que aquesta experiència m'ha fet créixer com a persona. Moltes gràcies i per molts anys. Doncs per mi els notes han estat 5 anys de la meva vida bastant llargs i intensos. I bé, el que sí que he pogut estar amb els notes és ser com jo sóc i no posar filtres, tothom és com és, i potser és per això que és el que motiva i enganxa a tothom, el fet d'això, no? D'estimar-nos tant i ser nosaltres mateixos. Així que és molt guai, els notes.